Hi ha gent doncs, que vol lo clàssic i no vol sortir de lo que és la rosa de Sant Jordi, però també hi ha quan t'esmeres en fer alguna cosa més per la persona que tens al costat o que va dirigida, que vols buscar-li alguna cosa més preparat. Faig una col·lecció, aquest any he fet de rajoles, de la rajola de Barcelona, que també està molt, molt actualitzada. També miro de tenir doncs, el tipus de novetat que ofereix el mercat, que són aquelles roses que tinc allà al fons, que són colors molt extraordinaris i unes varietats molt espectacular, perquè cada vegada la rosa s'està treballant en qualitat, no? En un cap molt gros. I bueno, pues això, vaig rumiant amb temps i vaig procurant fer doncs, bé la feina. Aquesta no l'havíem comprat mai, aquesta es veu que dura mesos i anys, estan com, bueno, no sé què ens han dit. No? Congelades. Com congelades. Però no, sempre canviem. Sí, exacte, la que ens agrada és la que comprem. En principi, els matins, normalment, doncs, el que succeeix que venen quatre pares o quatre avis i bàsicament són escoles que venen a mirar i a remenar els llibres, i a la tarda és quan realment els nanos que s'han quedat amb algun títol o amb algun llibre venen amb els pares, els arrosseguen cap aquí. Recomanaria el llibre del Rafael Nadal, El fill de l'italià, que és el Premi Ramon Llull d'aquest any. I també en català recomanaria el llibre de la Maria Barbal, que es diu El meu amic escocès. Els youtubers i el Destroza este diario i el de les nenes rebels. Per als grans, bueno, hi ha tot el tema polític, que n'hi han vingut moltíssims de tema polític, i després hi ha tot el que és novel·la narrativa, que han sortit moltíssimes novetats, de tots els tipus, o sigui, dona igual que sigui de suspense, que històrics, que han sortit tots, tant en català com en castellà. Avui he trobat La filla de l'italià, del Rafael Nadal, que m'agrada per mi, d'entrada, i L'espasa i la llavor, que m'agrada per ell, espero encertar-la, perquè li agraden les històries i bueno, com que té relació amb Catalunya i tot això, doncs penso que li agradarà molt. Avui passejarem per aquí al poble, mirarem els contes, agafarem un conte per l'Arlet i bueno, comprarem les roses i farem una bona diada en família i dinarem per aquí en família i mirarem llibres i contes i roses. Bueno, sí, intentem no fallar, fer els costums, estar molt pel poble també, perquè si et mous una mica, no, és un dia complicat, ser molt pel poble, compartint aquí amb els nens i passar el millor possible. La rosa i el llibre són sagrats.